Nois, deixeu de fer l'imbècil. Va. Presenteu-vos. Hola, sóc l'Òscar Dalmau. I jo sóc l'Òscar Andreu. Com us definiríeu? Bueno, primer guionistes, no? Sí, després persones. Sí. Un lloc ideal per descansar? El cementiri. Bàsicament, un lloc per descansar... El cementiri. Un grup que us hagi marcat? Els Latin Kings. Sí, vam marcar aquí a la cara, per això du barba. No es veu, per No sé això. si ho veieu, però ara ja no som violents, Vull dir, no us preocupeu. Un animal preferit? El pollastre, sens dubte. A l'ast. Perquè és l'únic animal que després de mort és capaç de donar 500 voltes de 360 graus mentre l'estan cremant, i tot això ho fa sense cap, vull dir que no pensa, i a més amb un pal de ferro ficat per tot el que seria la part del darrere. L'anus. La pel·lícula de la teva vida? Totes les de Charlotte? Home, a mi m'agrada més el llibre. Sabem que sou uns grans experts en el món del bàsquet. Sí. Quin és el vostre equip preferit? Com es diuen aquells que porten pals? Noia Freixenet? Noia Freixenet. Un bolet. El cep. També conegut com a Boletus edulis. La té la cama blanca i gruixuda i el seu barret pot arribar a fer 30 centímetres. Un somni? Aquesta me la sé. Que s'acabi la pau al món. Quan abans. Que s'acabi quan abans, no? L'últim llibre que recordes haver llegit? Hòstia, l'últim llibre. Teo Balzo. Bueno, el meu és una mica més actual. Teo surt de l'armari, és d'ara. Un petó que no oblidaràs mai? El que li vaig fer a la meva primera novieta. Jo també, el que li vaig fer a la seva primera novieta. Sou solidaris? Sí. Sí, estem apuntats a una ONG, per exemple, d'ajudar i tot això. Bueno, per ajudar la gent, però també perquè desgrava Hisenda. Sí, però sobretot per ajudar la gent, per ajudar. Quina és aquesta ONG? Bueno, això és una ONG que dona suport a les dones i noies del tercer món que es volen tenyir el cabell i que es volen fer metges. Sí, es diu Metges Sense Fronteres. Teniu algun projecte de futur? Morir-nos. Sí, però això és a llarg, mig termini, no? Ho volem acabar fent perquè, total, ho acabarem fent, però això ja et diem, és a llarg termini. Hi ha algun projecte no tan a llarg termini? Home, no a llarg termini, home, projectes sempre n'hi ha, no? Tingues en compte que nosaltres, doncs, al ser artistes, tenim moltes ofertes damunt la taula, ara estem parlant, no podem dir res perquè això porta mala sort i és una cosa que tampoc... No tenim res. No tenim res. No tenim res. I per acabar, digues quina és per tu una imatge de silenci. Per mi una imatge de silenci és una partida de cartes entre Harpo Marx, un gos de porcellana i el president Montilla. Sí, senyor. Allò és com un relax, un silenci, és com un spa amb 3 persones, tu, relaxat. I per tu? Jo, per mi, una imatge de silenci seria aquell moment en què estàs dins d'una mascota de pelfa, no? I un jugador de futbol americà s'abraona sobre mi. Aquell moment de l'impacte, no? Aquella hòstia vista i viscuda des de dins de la mascota és una Escolta, cosa... això ho puc arreglar. Rata, fes que sembli un accident. Xxxt, silenci.